modernismo en Novelda. Hace unos días fue presentado al público este libro que ha editado la Universitat d'Alacant, El legado de un esplendor comercial, de Rosana Arango y Merche Navarro. Hay mucha gente que ha hecho posible este libro que, por cierto, tenemos que tener todos y todas en casa. Y muchos de los artífices están hoy aquí en la Casa Museo Modernista. Con ellos y con ellas hemos venido a hablar de la publicación. Siempre es un lujo pasear por la Casa Museo Modernista y nutrirnos de información. Así que, ¿nos acompañan? Someplace to dance, I know that there's a chance you won't be leaving with me. Daniel, què me dius? Cadascú de nosaltres, evidentment, hem gaudit perquè tenim darrere una història. Ningú de nosaltres naix del no-res, naix d'històries personals, afectives. Jo, per estudi, soc químic. De veres? Sí, no sabia. Especialitat bioquímica i després soc catedràtic de Ciències de la Natura a un institut, he sigut. Ara estic jubilat. Per això té tan bona química en tot el món. És de veres perquè connectes però a la d'ella, eh? Sí, doncs moltes gràcies. Bueno, això ha sigut foguejar-me també en els alumnes adolescents en un institut. M'han depurat molt els alumnes. Ui, això és una meravella. Divulgador. Sí. Per tant, la meva formació inicial no té res a veure amb això. Però jo... En un moment donat, quan començo a donar classes en l'institut, imbuït d'aquest esperit de dir la natura no s'ha d'estudiar únicament en els llibres, s'ha d'eixir al camp, s'ha de preguntar uno per allò que veu, tratar de donar-li explicacions, fer un poc com feia Aristòtil, en allò de ser peripatètics, mentre camines, mires i el preguntes, no? Però, diguem, me vaig precipitar, jo no tenia ni idea. De tal manera que al final, quan els alumnes me preguntaven i això què és, i allò és, ja anava assustat xapant plantes per a que no les vegueren i no em preguntaren, perquè me posaven en risc de veure jo mateixa la tremenda ignorància de que allò que havia tret bones notes, estudiant llibretes i repetint-ho, a l'hora de la veritat, quan te posaves davant de les coses, i els alumnes ja alliberats dels corsers d'haver de repetir el text i te preguntaven, perquè tu li havies dit pregunteu, resultava que jo no tenia respostes. Però vaig descobrir que gràcies a el que havia sentit en casa, meus pares, els agradava molt la mitologia, la poesia, el que havia sentit parlant amb gent major, amics de meus pares, que anava al camp i te contaven coses de plantes i tal, capaz no li donaves importància, ara de repent era una manera de captar l'atenció dels alumnes. I vaig començar per ahir amb allò que es diu etnobotànica, la relació dels humans amb les plantes, o etnosologia, la relació dels humans amb els animals. Per tant, ja no era tan sols dir que una flor té l'androceu i el gineceu, o que si té pètals, o que si té arrels, o que si té bulbos o tal, sinó posar-te davant d'un garrofer i poder contar coses del garrofer, i de la garrofa, i de l'aliment, i del que significava en la mitologia. I de sobte veies que els alumnes, canviaven per complet. Ara els agradava, i els agradava contar-ho ells també. I vaig començar el camí de l'etnobotànica, que després vaig tindre l'enorme sort de contactar amb Carles Martín, que havia sigut alumne meu, havia tingut jo d'alumne, i que després em va superar moltíssim, afortunadament. És que és l'orgull d'un professor és que tindre alumnes que te vagin per davant, no? De tal manera que van tirar endavant. A l'hora quan ens van fer la proposta, vam tirar mà darrere de totes les nostres històries, Carles també les té de semblants, i resulta que jo recordava, de repente, entre alguns dels quadres, poemes que ma mare ens recitava. Li agradava molt, per exemple, Rubén Darío. Aleshores, sonatina, i hem posat poemes de Rubén Darío, per exemple, n'hem vist, fixeu vosaltres que bonico, i com quan a voltes veiem aquests quadres diem, si això ho he sentit i ara ho veig. Uau! És això. Fixeu-vos. El jardín
puebla el triunfo de los pavos reales. Parlanchina la dueña dice cosas banales y vestido de rojo piruetea el bufón. La princesa no ríe, la princesa no siente, la princesa persigue por el cielo de oriente la libélula vaga de una vaga ilusión. Ay, la pobre princesa de la boca de rosa, quiere ser golondrina, quiere ser mariposa, tener alas ligeras bajo el cielo volar. Ir al sol por la escala luminosa de un rayo, saludar a los lirios con los versos de mayo o perderse en el viento sobre el trueno del mar. I aquí tenim ahí un lirio, i veus els lirios, i està ahí, i veus les golondrines, les oronetes, i les veus les rejoletes, d'ací o d'altres cases, i vas veient-ho i diu, oi, això me recorda a els recitats de ma mare, al llibre que me va regalar mon pare de les 1000 mejores poesies de la llengua castellana i que el va salvar d'un incendi. I de sobte començaves a veure això, a sentir la música, com estàveu dient abans, i en un esmerilat, potser en un quadre, en una rejoleta, de sobte, plum, t'omplies de nou i dius, per què no transmetre aquest tipus de sensacions per a que la gent també tinga com si fos el llevat d'una massa, donar-li l'enzim per a que la gent també que té moltes voltes records, que encara que no siguin els mateixos, són equiparables, en el pequet del llevat, de la levadura, la massa de cadascú fermenta, i en part això ha volgut ser. Això, una incitació. Qué bonito, de veres. Que estem embelesats, de veres. Uau, de veres. Esto és el modernisme. Això és el modernisme. Y la gent que ama todo lo que veo, ¿no? Y que vol més, sí. Daniel, lo que habrás disfrutado, porque si es que Daniel, lo que estabas contando ahora, dice, yo vengo aquí y sigo haciendo fotos de manera infinita, siempre redescubro, encuentro algo nuevo. Qué manera de disfrutar. Com ha sigut tot això? Pues la veritat, primer, gràcies a la invitació que ens van oferir de vindre i passejar per aquest entorn que uneix d'una manera, diguem, magnífica el que és la natura, el que és la cultura, el que és la història i el que és el propi gaudi, el disfrute d'estar en un ambient que no únicament és càlid, d'acollida, sinó que és contínuament un suggeriment per a que cadascú de nosaltres establisca un diàleg entre records, la gent que és d'aquí, però la gent que també ha vist coses com aquestes en altres llocs i no té a lo millor la possibilitat d'enganxar-les i dir, és que aquí Novelda no és únicament un motiu local, tot això que hi ha aquí. És un motiu europeu i és un motiu universal, perquè és que aquí veus no únicament uns referents continus a la història, a la mitologia, a la religió, a la cultura en sentit ample, però no únicament l'europea, és que el contacte que va tindre Novelda en l'extrem orient també ha impregnat alguns dels moments, dels punts, dels nuclis de condensació de mirada en el que tu dius, però si és que estem en un lloc d'aixòs màgic, perquè estàs en el passat, en el present i en el futur de treure-li encara més profit, valga l'expressió, a compartir en les generacions que venen a continuació i dir, hòstia, és que el que tinc davant, això és impagable. Però no únicament passat, present i futur, sinó és que és Novelda, Europa, o, bueno, el País Valencià, Europa i tot el món. Impressionant. Impressionant. Daniel, la introducció és teua. Com ha sigut fer-la i què consideraves que tenies que dir en aquesta introducció? En gran part, sí, la introducció és producte sempre d'un diàleg, no? Són, diguem, reflexions que vas anotant per a dir, ara que no estic parlant de la camèlia o del crisantem com a flors, és que també vull, diguem, emmarcar tot això que anem veient en les pintures, en els sostres, en les parets, en les reixes, en els picaports, en tot. Dic, però això dins de quin context té sentit? I un dels contextos que té sentit és, en primer lloc, és la gent de Novelda, que va impulsar la burgesia de Novelda, els artesans de Novelda, els artistes, tots els que es van posar aquí i que el seu cor, el seu ànima, el seu saber fer impregna cada raconet. Per tant, això també has de dir-ho.
Has d'emmarcar això en un procés en el que Novelda dona el grandíssim salt a lo que és el gran comerç, i això, aquest context, ha dialogat en altres treballs que formen part en altres capítols del mateix llibre, igual que en les mateixes fotografies o en les mateixos guies que hem tingut aquí, que personalment ens han acompanyat, ens han obert portes, ens han fet veure també coses que a nosaltres se'ns havia passat. Hem dit, mira, en este balcó... Algun secretet, a veure. Mira, fixa't tu, A veure. fixem-nos, per exemple, els que tenim aquí. Sí. No sé, A veure. mira, Pepe, ahí, dalt. D'aquí dalt, Sí. ese medalló d'ahí Sí. dalt, és un medalló que ens remet a la primavera de Botticelli. Oh, mama. I tu veus el quadre de Botticelli i dius, redeu, però si això tenim una mena de mostra de la idea de la primavera de Botticelli. I estàs aquí en Novelda. I el tens ahí, adaptat d'una manera, diguem, de presentar una dona bellíssima, ornada de flors, a la forma del Renaixement italià, el tenim aquí en el modernisme de Novelda. Vol dir que ahí, darrere de cada cosa d'estes, hi havia gent que sabia, gent que apreciava, gent que impulsava, i probablement també allò era un diàleg entre l'artista, l'artesà, el que bien estaven els dos, el que pensava com el que diu en el marc estètic i el que realitzava, i ho feia de meravella, però cada cosa, cada pintura, cada forma de l'ebanisteria que hi ha, potser, en el que no se podien usar lijes, sinó únicament la gúbia, no? Aquestes coses que quan t'ho expliquen dius, però quina meravella, això ara ja seria dificilíssim fer, impossible fer una cosa així. My heart on a string and everything aflutter, but another lonely night might take forever. We've only got each other to blame. It's all the same to me, love, 'cause I know what I